Tenir por és normal. Quan percebem una amenaça al nostre cervell, envia senyals que fa que fugim o que ens hi enfrontem. Però quan la por és obsessiva, apareix la fòbia. N'hi ha més de 800 classificades. Pot ser per a qualsevol cosa, des d'animals a formes geomètriques, a estar tancat o a l'aire lliure o a una gran alçada. En tots els casos, l'amígdala, el centre de l'alarma al cervell, desencadena una resposta bioquímica que activa el nostre metabolisme, de vegades de forma excessiva. Estem al telefèric del port perquè la fòbia a les alçades és una de les més comunes. Mara Dirsen és cap de neurobiologia del Centre de Regulació Genòmica de Barcelona. Ha estat presidenta de la Societat Internacional de Genètica Neuronal i del Comportament i actualment presideix la Societat Espanyola de Neurociències. Aquí no hi podrien pujar ni els acrofòbics, que tenen por a les alçades, ni els claustrofòbics, amb por als espais petits i tancats, i ni tan sols els eritrofòbics, els que tenen por irracional al color vermell. Al món hi ha catalogades més de 800 fòbies i solen estar vinculades a un episodi traumàtic de la nostra vida. Però com es manifesten dins el nostre cervell? El sistema de la por es coordina i funciona d'una manera una mica diferent que a la resta de la població. El que passa és que la informació que té relació amb perill se consolida i s'engrama d'una forma més intensa i més forta que les altres informacions en els cervells d'aquestes persones. La por és tan sols un mecanisme de defensa que activa el nostre cos per alertar-nos d'una situació de perill. Però aquest sentiment en persones amb una fòbia és extrem. L'única forma de superar-la és fer-hi front amb teràpia psicològica. El cervell ha après a associar un determinat estímul amb una situació de perill. Llavors, tu el que has de fer és com reeducar aquest cervell perquè no associï aquest estímul amb la por, amb el perill. I això es fa en situacions controlades perquè el pacient pugui anar superant aquesta por. Fer que una persona amb por a les alçades es prengui un medicament i pugui pujar a un telefèric és encara impossible. Per fer-ho, de moment, els científics estan estudiant els mecanismes bioquímics que es produeixen quan tenim por, els gens implicats en les fòbies i, sobretot, com el cervell aprèn el perill davant d'un estímul. Ara per ara, les fòbies no es poden curar, però sí que és veritat que hi ha noves estratègies que podrien ser molt importants a l'hora de tractar aquests trastorns.